Hem tingut moltíssim temps per llegir repertori, per fer grup, ja que normalment estem els tres viatjant i hem estat durant tot aquest temps de confinament, diguéssim, junts i tocant moltíssim. La veritat és que tenim la sort que aquest any estem fent un màster a Salzburg i això ens dona l'oportunitat de poder viatjar i poder mantenir, com que és una cosa molt concreta, doncs hem pogut mantenir alguns d'aquests concerts, però la veritat és que molts dels concerts que teníem previstos han estat cancel·lats aquest any.